Quería antes que nada agradecer a Su Confucio, al profesor Chan y a María Antonia Escayol la invitación a participar en este ciclo. La figura del lletrat, la figura del mandarí, és una figura que es va forjant al llarg de la història i que podem trobar una mica la seva arrel o la seva primera potser formulació cap a la dinastia Han, quan la ideologia, diguem-ne, de tradició confuciana comença a ser central i la idea meritocràtica i la idea d'una reproducció del poder a través de dels exàmens imperials i també a través, per tant, del domini d'unes arts literàries, d'unes arts i d'un coneixement d'un cànon de clàssics, d'una glossa dels clàssics, etc., comença a ser central. Això és un procés que s'anirà consolidant al llarg dels segles i que va fent que el currículum d'allò que es considera que és una persona, diguem-ne, capaç de governar o capaç de ser l'elit social, va canviant. A l'època Han encara està molt marcada pels que en deia les sis disciplines, on encara hi ha una presència a les disciplines, diguem-ne, de tradició més aristocràtica, com el tir a l'arc o la conducció del carro de cavalls o el domini dels ritus, en sentit doncs, de les pràctiques rituals, cerimonials, etc. Però ja hi comença a tenir una importància l'escriptura, la música o el càlcul. Són disciplines que una mica la persona cultivada havia de conrear. Aquí em centraré, no farem tota una història de la figura del lletrat o del mandarí, només contextualitzar-la, i em centraré amb unes arts, el podríem dir les arts del lletrat, del mandarí o del que serà el funcionari, la persona que manarà, però que alhora serà la persona que reproduirà la cultura. En la història xinesa, la literatura i les arts, diguem-ne, associades a la literatura i les arts del pinzell també, això, la cal·ligrafia, la pintura, la poesia i algunes pràctiques musicals, com sobretot el tocar el xin, el kuzhen, etc., seran demostratives d'una superioritat cultural i una superioritat moral pròpia de, no només de l'entrada al currículum, és a dir, de l'examen, d'allò que serà propi de l'accés a la carrera funcionarial en els diferents àmbits, sinó també dintre d'un prestigi. Llavors parlem una mica de les característiques d'aquestes primeres arts, perquè de la música ja justament ja se'n parlaran pròximes conferències, tant la del professor Lau com la que farà també en aquest mateix cicle el professor Rafael Caro i la demostració de Kunqu, és a dir, que tindrem ja el tema tocat i per tant no l'hem inclòs. L'escriptura xinesa, no m'estendré molt amb aspectes, però sí alguna qüestió que té a veure més amb l'aspecte cal·ligràfic, però l'escriptura xinesa ja en les seves arrels, ja en el seu origen, té una sacralitat perquè era una escriptura que servia per comunicar els humans amb els ancestres en un context de l'endivinació, és a dir, per demanar-los què fer, quan fer, i llavors a partir d'un moment es van començar a apuntar preguntes, respostes, moment de la pregunta, la resposta, etc. I això ha fet que l'escriptura xinesa ja des del seu origen tingui aquesta dimensió també de xifrar uns continguts i d'una aura, diguem-ne, de sacralitat que anirà evolucionant els seus usos, fins a el que ens interessarà aquí en aquesta conferència, que és els usos estètics, podríem dir. És a dir, on ja no és només això, comunicar dintre un ritual endivinatori amb els ancestres i apuntar els resultats. Llavors els primers les primeres mostres d'escriptura cap al 1600, 500, 1200 abans de Crist són d'aquests ossos oraculars, aquestes closques de tortuga i altres que ens marquen a primera escriptura. Això fa també que l'escriptura preservi, encara mantingui avui una aura, diguem-ne, per la seva capacitat semàntica, però també de transport d'alguna cosa més que una simple denotació. I fa, per exemple, que en un temple hi podem trobar la paraula Buda escrita i això sigui, diguem-ne, tingui tanta força com podria ser la imatge, la paraula, la cal·ligrafia. Per tant, això és un dels factors que ens explicarà que la cal·ligrafia en la tradició xinesa
quan derivi també cap a aquesta dimensió estètica, es converteixi en una de les arts majors. Per nosaltres també hi ha existit una certa tradició cal·ligràfica i a l'edat mitjana teníem doncs, els il·luminadors dels manuscrits i hi havia la lletra gòtica, és a dir, que hi havia hagut una tradició estètica lligada a la cal·ligrafia important en algunes èpoques, però mai ha tingut, o no ha tingut durant tant de segles i fins arribant fins al present, la centralitat i la importància cultural que ha tingut la cal·ligrafia. És a dir, que les arts també en diferents cultures tenen diferent jerarquització d'importàncies, etc. Igual que per nosaltres, per exemple, l'escultura o l'arquitectura és un art molt important, doncs a l'àmbit xinès no ho és tant i sí que ho és més la cal·ligrafia, per posar un exemple. Llavors, els estils cal·ligràfics, és a dir, les maneres d'escriure la cal·ligrafia han anat evolucionant en la història, en part lligats als suports en els quals han estat escrits i també les funcions, és a dir, per la forma i per la funció. Llavors es parla d'una escriptura oracular, d'una escriptura, el Jiakuwen, que és escrita sobre ossos, després l'escriptura de l'època Zhou, van apareixent noves formes d'escriure, nous estils, que ara veurem exemples, que tenen a veure amb si són gravats. L'escriptura amb pinzell és tardana. Nosaltres associem la pintura xinesa, la cal·ligrafia xinesa amb el pinzell. Però això apareix, o com a mínim es generalitza i es conserva, ja en èpoques més tardanes. Perquè en èpoques anteriors allò que s'ha conservat és allò gravat. Gravat sobre os o gravat sobre metall o fent un hueco, diguem-ne, un baix relleu sobre una superfície. Llavors, aquí podem veure, per exemple, com una evolució d'una continuïtat, perquè una de les característiques de la civilització xinesa i també de l'escriptura és aquesta continuïtat evolutiva, des d'una matriu molt antiga que va transformant-se. Aquestes qüestions, diguem-ne, de com des de la forma, la forma, diguem-ne, que té l'escriptura a l'època Shang, a l'època doncs, cap al, entre 1500 i 1000 abans de Crist, fins a l'escriptura simplificada, que és la que generalitza a partir dels anys 50 a la Xina, a la República Popular Xina, anem veient l'evolució d'un mateix caràcter, el cavall o el verb venir, en les diferents formes d'escriptura, que té a veure doncs, fins al petit segell aquest doncs, amb gravat i a partir d'un cert moment, sobretot ja amb el traçat amb pinzell. Aquí el mateix tenim... És a dir, que hi ha una qüestió estrictament formal que té a veure amb el material i un altre aspecte que volem que és funcional. Bé, aquí, en part, jo aniré explicant i aniré mostrant algunes imatges. Aquest seria un exemple d'aquesta escriptura, ja no la més antiga, sinó la que està gravada sobre bronze. Llavors això té algunes característiques, implica una certs espais. Després ja ha començat a aparèixer el Zhuangzu, que és ja més gravat en segell, o llavors, entre els segles 3 abans de Crist, després de Crist, apareix el Lixu, que és una escriptura molt regular que estava molt orientada a usos burocràtics. Mentre els usos anteriors eren uns usos encara molt lligats al ritual, primer el ritual endivinatori, després per marcar o incorporar determinades inscripcions en pedres, en bronzes, etc. I per tant amb un ús encara molt diguem, lligat a la pràctica ritual d'aquell objecte, etc. A partir d'un cert moment l'escriptura comença a tenir un altre ús que és el d'apuntar doncs, des de qüestions d'administració, qüestions també de normes i la fixació també de les tradicions que abans eren orals que es comencen a passar a l'escriptura. Llavors això és quan l'escriptura xinesa comença a passar a ser. Llavors aquest ús burocràtic fa que sigui un traçat que ja comença a ser amb pinzell però amb una forma molt regular, que busca la màxima claredat, la màxima funcionalitat, a l'estil aquest Lixu. Encara no tenim una dimensió estètica dominant, ni molt menys, és molt funcional, busca bàsicament la claredat, la simetria, etc. Però ja busca la rapidesa de traç, ja comença a ser un traçat amb pinzell i marcarà la que acabarà sent l'estil Kaishu, que és la considerada més estàndard,
que és també vindrà a substituir, diguem, la funció de ser l'estandarditzada dels usos més formals, socials, etc. Però, a diferència de l'anterior, que veiem que era molt més, això, en forma molt de rectilínies, comença a incorporar aquesta dimensió estètica que serà la que ens interessarà aquí. És a dir, quan una escriptura que té una funció comunicativa, que té una funció, també hem vist que tenia una funció ritual, religiosa, o una dimensió ritual religiosa que adquireix després una dimensió burocràtica, i amb el caixó està lligada també al seu ús literari i al seu ús, diguem-ne, d'obres de tota mena. Es comencen a diversificar els usos, l'ús de la paraula escrita a partir sobretot de la dinastia Han, quan es reescriuen els clàssics després de la crema dels llibres per part del primer emperador. Comença a diversificar els usos i comencen a aparèixer usos literaris, usos filosòfics, i també comença a aparèixer un ús no tan funcional, més cal·ligràfic. I després comencen a aparèixer les escritures cursives, o a documentar-se les escritures cursives, des del segle III després de Crist, a ser dominants, i les escritures que a vegades es diuen el caoshu d'herba, o diguem-ne, que són ja les que exigeixen més tant el que escriu com el que la interpreta, perquè fan una interpretació tendent gairebé a l'abstracció dels traços, perquè amb un sol traç, doncs, el que en altres escritures són molts traços, aquí amb un sol traç es diu, i has de saber interpretar, has de saber reconèixer, i aquí sí que clarament ja estem en una dominant que ja no només és la cursivitat per la rapidesa de traç, sinó on ja l'expressivitat personal i la sofisticació artística comencen a ser més exigent. Això no vol dir que la dimensió estètica no hi siguin els altres, sinó que aquestes formes cursives comencen a ser allò més dominant. Ja no hi ha la funció comunicativa, és a dir, això un funcionari, si es dedica a escriure els documents així, doncs malament, diguem-ne, perquè això requereix una mena gairebé de coneixement avançat i pot portar en algun moment al malentès. Sí que l'escriptura xinxu és una escriptura la cursiva, diguem-ne, cada dia, però que també presenta més la subjectivitat i l'estil personal d'interpretació del caràcter. I aquí és on va apareixent ja allò que serà característic quan parlem de l'art del lletrat, i que ens centrem sobretot en el període entre la dinastia Tang i dinastia Song, com el moment en què es eclosiona aquesta figura del lletrat, en la que es consolida també els exàmens imperials, i a l'època també en què es consolida o va apareixent fins i tot un excedent de lletrats que no són funcionaris perquè no són absorbibles pel cos funcionarial, i llavors es dediquen a les arts en si mateixes o a ensenyar altres, o a la literatura, a l'escriptura. És a dir, l'escriptura deixa de tenir una funció merament moral i de reproducció del poder, perquè la literatura en l'àmbit xinès tindrà aquesta centralitat molt important que li dona el fet de ser necessària per fer els exàmens imperials, etc. Però això fa també que el cànon dels textos a memoritzar, dels textos a escriure, dels gèneres a reproduir, sigui limitat i sigui molt mediatitzat per la ideologia dominant. I sigui una literatura tendent a ser una literatura moral, una literatura, doncs, jo què sé, de reproducció d'uns valors. Progressivament començarà a aparèixer ja al llarg de la dinastia Tang, per exemple, amb els relats que fan els estudiants que estan esperant per fer exàmens, etc., i comencen a fer històries d'amor, etc. O la literatura o la poesia, que comença a agafar una autonomia on ja no només és la reproducció d'uns valors, d'una ideologia i d'un cànon, sinó l'estètica en si mateix, l'art per l'art, si volem, la bellesa per la bellesa. I això començarà a ser cada cop més evident. Un altre exemple d'aquesta cal·ligrafia caoshu, que tanmateix, ja com deia abans, no ens ha de portar a l'error de pensar que cal·ligrafia o allò valuable o valuós en cal·ligrafia és només l'estil caoshu, sinó que en tots els estils, i sobretot doncs, en les interpretacions històriques, ens va donant una excel·lència, unes maneres de fer. Això són exemples d'alguns d'aquests estils antics, que per exemple en alguns casos els cal·lígrafs contemporanis reinterpreten o reprodueixen,
perquè és un art on el concepte, per exemple, d'originalitat no és un concepte que és molt nostre, aparentment, però molt recent també en l'art occidental. Es tracta de reproduir uns models i de reproduir-los bé i de donar-los un alè personal, una sensibilitat, una singularitat espontània sobre una cosa que és un model reproduït, heretat. Llavors, el reproduir també estils de segell. De fet, el segell, per exemple, el segell xinès que s'inscriu sobre com aquest petit segell que tenim aquí, en les pintures, en els llibres, etc., i la pròpia confecció dels segells i l'elaboració dels segells, el gravat de segell en pedra, és encara un art avui en dia. I és una forma, diguem-ne, cal·ligràfica, que en aquest cas no funciona a través del pinzell, sinó encara a les dimensions, si vols vol, més arcaiques de la cal·ligrafia, que és la del gravat, sobre pedra. Bé, això són uns exemples d'estils, en aquest cas ja d'aquests ja no tan arcaics, ja sobre la dinastia Han, on anem cap a l'escriptura Kaishu, cap a l'escriptura cursiva, a la Kaishu. Bé, això és, ho passo una mica ràpid perquè simplement és veure. Llavors, allò que farà, fixeu-vos que aquí, per exemple, dius, bueno, això sembla, havies dit que això era el característic dels funcionaris a l'època del primer imperi, etc. Però tots els estils no deixaran de fer-se, sinó que el que tindran és uns usos estètics de reproducció, perquè, per exemple, sota de partir de la dinastia Song hi haurà un gust per l'antiquari, per l'arqueologia, per la reproducció i per l'estudi de les coses antigues i per la reproducció també de la col·lecció, per exemple, de l'epigrafia, de les velles inscripcions en pedra, etc. I per tant, també es començarà a practicar l'art de reproduir o d'imitar o de desenvolupar estils arcaics, si es vol així, estils antics. Clar, veurem que, ara entrem en el que seria els valors, però veiem que allò que farà que una cal·ligrafia sigui valuosa, per nosaltres és molt difícil a vegades de judicar, però allò que fa que com a art major i com a art important hi hagi determinants noms propis que destaquen d'una manera evident i que són reconeguts i que són valorats i que són comprats i col·leccionats, etc., són uns valors que tenen a veure en una sèrie de característiques estètiques que algunes d'elles són com prerequisits de qüestions, per exemple, d'harmonia, de moviment, però sobretot és d'expressió d'un alè personal, és a dir, d'una singularitat estètica que fa que dintre d'un model heretat, com deia abans, hi hagi aquesta mena d'estil reconeixible en el traç, en la sensibilitat. Clar, aquestes arts, hem dit abans, les arts del pinzell, semblaven allunyar-se de les arts més corporals, com el deia abans el tir a l'arc o el conduir al cavall, que serien com arts més antigues, més arcaiques. Però d'alguna manera tampoc se n'allunyen tant, les sofistiquen, però segueix sent arts on l'expressió del cos, de la posició del cos, per exemple, la manera d'agafar la respiració i la que dirien també, depèn de quina dimensió, l'harmonia d'esperit o l'harmonia moral de la persona que ho fa es reflecteix en la cal·ligrafia. I per tant, de la mateixa manera que la tira a l'arc, que després es desenvoluparà molt, per exemple, la tradició Chan o Zen, doncs, el viure a l'instant, la perfecta, diguem-ne, buidor de la ment, la concentració, faran que el tir sigui perfecte i serà un art, diguem-ne, també de perfecció moral i de perfecció, de perfeccionament d'un mateix, una via, diguem-ne, de refinament personal, com passarà també amb l'art del xin, que genera, de l'instrument musical, que genera tot de tractats de com, tocant aquell instrument, et pots refinar, et pots fer més subtil, et pots fer més equilibrat, et pots fer més, diguem-ne, harmònic amb el cosmos, etc, etc. Hi ha aquesta dimensió, si vol, gairebé mística, que també tindrà la cal·ligrafia.
alguns li diran més místic i altres li diran més moral. És a dir, la cal·ligrafia mostra la qualitat moral de la persona o mostra la seva harmonització amb el Tao, amb el moment, etc. etc. Això té a veure també amb el cos, amb les arts corporals. I són arts totes, diguem-ne, on el cos està interactuant amb... Però aquí d'una manera, si es vol, més subtil, és el tacte, el ritme, etc. I això, tant en les arts, diguem-ne, corporals, tipus arts marcials internes, arts marcials suaus, on també trobem aquest tipus d'expressió, com deies, en les arts musicals o les arts pictòriques i poètiques o les arts del pinzell, si es vol. Bé, amb això no m'he dit té, perquè és un aspecte d'alguna manera que s'allunya del nostre tema, però els caràcters xinesos sabem que no tots ells són dibuixos, a vegades els associem sempre com si fossin pictogrames, alguns d'ells sí que són pictogrames, és a dir, que ens expressen un dibuix, per exemple, el dibuix, jo què sé, del sol o de la lluna, o d'un nen, o d'un cavall, o d'una boca, o d'un camp, o d'un arbre, o d'una persona caminant, és a dir, ens suggereixen un dibuix estilitzat, podríem veure, però d'altres són ideogrames, i la idea de centre, un espai travessat per la meitat és el centre, o de dalt i de baix, marcant com si fos un símbol, i després van apareixent ja la seva capacitat de ser llengua, no, ja, perdó, de ser escriptura, i per tant de vincular-se a l'oralitat a la mesura en què incorporen també elements fonètics, encara que siguin secundaris, però també hi són. A vegades, encara que els mites sobre l'escriptura xinesa tendeixen a veure-la com si fos tota ella pictogràfica o merament ideogràfica, però és un nucli central, un nucli segurament fundacional, però esdevindrà escriptura justament perquè va més enllà d'aquest nucli fundacional i incorpora doncs, la combinació entre radicals i etc. Això no m'hi entretinc, simplement perquè sí que té a veure amb aquesta dimensió, diguem-ne, representativa, aquesta dimensió també estètica, si es vol, doncs com hi ha una evolució, diguem-ne, cap a una progressiva abstracció, per exemple, en la dimensió pictogràfica. I el que en el seu moment inicial era molt clarament, doncs, un cavall, diguem-ne, o un peix, o un ocell, o un drac, o una tortuga, doncs es va progressivament estilitzant i en la forma, diguem-ne, de l'escriptura kai estàndard, diguem-ne, de baix, veiem que va perdent, en la forma simplificada ja, va perdent aquesta obvietat pictogràfica. Però de totes maneres, hi ha aquesta força, si vols, simbòlica que captura i que és un dels elements que potencia la capacitat estètica. En el sentit estètic, estètic és allò que encarna una idea, d'una manera l'escriptura xinesa és estètica ja gairebé d'origen, perquè encarna idees, és a dir, els dona carn, els dona materialitat, d'una manera molt evident. I aquí veuríem amb altres exemples d'aquesta mena de, jo què sé, la muntanya, com d'una representació molt òbvia de la muntanya, una estilització, o de l'aigua, o... que no ha sortit abans, o el que serien els corrents, etc. Això com, té a veure més amb l'estructura de la llengua. Llavors, a qui m'interessa l'escriptura xinesa, no tant com a estructura, diguem-ne, lingüística, sí que volia posar en context l'única que la cal·ligrafia vol dir la bellesa en l'escriptura, és una dimensió de l'escriptura xinesa. L'escriptura xinesa té unes característiques, té uns orígens històrics, com deia abans, lligats al ritual, té una evolució en les funcions que van cap a la presència en la burocràcia, en la literatura, etc. Però després va potenciant o agafa importància aquesta dimensió estètica, que fa que esdevingui un art major. Per les seves pròpies característiques, per la importància de l'escriptura en la reproducció del poder, i això fa que se sofistiqui fins a ser un art important. Les característiques de la cal·ligrafia tenen a veure amb aspectes formals i em fixaré ara en alguns d'aquests aspectes formals. Un d'ells és que no només l'escriptura xinesa, no només la cal·ligrafia, sinó molts aspectes de la cultura tradicional xinesa estan molt marcades per la combinatòria de mòduls o per la combinatòria de peces. Per exemple, tots els caràcters xinesos responen a una combinatòria d'un repertori limitat de traços, que estan tots continguts en aquest
caràcter aquest yom. Aquí hi ha tots els traços possibles que combinant-los fan possible l'escriptura xinesa. La modularitat, aquesta capacitat de combinar, també és, per exemple, pròpia no només de l'escriptura, sinó de la llengua xinesa. La llengua xinesa no és flexible, no té terminacions, no té verbs conjugats, sinó que no té derivats, sinó que té combinació. És a dir, les paraules es fan per combinació, etc. La combinació és el mecanisme bàsic, també, de la llengua. I amb altres aspectes estètics veuríem doncs, com la combinació de peces és un element també que explica la producció, per exemple, en massiva de peces, històricament, de peces, per exemple, en la porcellana o inclús en els soldats de terracotes. La combinatòria de mòduls i de peces és un element bàsic. Per tant, això també respon a una característica de les pautes culturals xineses i explica també una mena de racionalitat estètica en aquests caràcters. És una combinatòria d'uns elements limitats. És a dir, el que aparentment pot semblar en una primera mirada de l'escriptura xinesa, que és una cosa que com si cada caràcter fos una mena de dibuix autònom, en el fons està responent a la reproducció d'uns traços i fins i tot d'uns grafemes, que això seria més complex d'analitzar, d'una mena de motius gràfics que es van repetint, que són analitzables, però aquí ja n'entraríem. Una característica també és que en el traçat, un caràcter xinès no és només un conjunt de traços en l'espai, però també és una seqüència. El seu traçat és una seqüència de traçat i aquesta seqüència és com una, de la mateixa manera que en música, els músics estudien escales o estudien l'instrument a base d'automatitzar una mena de mecanismes de producció de cadenes de notes seguint uns ordres determinats. Per tant, el seguir aquestes pautes, que no és merament una qüestió arbitrària o merament una qüestió, diguem-ne, de tradicional, de donar un ordre, sinó que respon també a unes qüestions formals. Però en aquest procés de traçat dels caràcters hi ha un ritual també, i un ritual que implica un ordre d'anar de la baix, d'esquerra a dreta, de centre al costat, etc. Per tant, això ens va parlant d'una dimensió que a vegades la cal·ligrafia, segons quines aproximacions, es veu com un art de l'espontaneïtat i del deixar fluir el xi, és cert, aquestes coses hi poden ser, però també està molt basada en una disciplina i en un ordre que explica la seva capacitat de produir-se. Aquí també una altra manera l'explicació d'això, de l'ordre. Llavors, algunes característiques que són com prerequisits estètics, que ja no aniríem al cal·lígraf, artista, però en qualsevol producció, és a dir, qualsevol producció cal·ligràfica, també en la nostra lletra, per nosaltres això està molt devaluat, però encara els nostres pares, els nostres avis, el fer bona lletra és una cosa doncs, que té un cert valor en si mateix, però hi ha unes característiques estructurants dels caràcters xinesos que són, diguem-ne, allò que els fa no tan marcats pel correcte i incorrecte, sinó per allò que els fa ben traçats, mal traçats, i té a veure amb l'estètica també. Per exemple, la proporció a l'espai, és a dir, qualsevol caràcter està inscrit en un quadrat imaginari i en el qual, si el dividíssim en aquests subquadrants, ha de tenir una relació amb el conjunt que no ha de ser ni massa petit respecte a aquest quadrat imaginari, ni massa gran, ni està descentrat, ni... És a dir, ha de tenir un concepte de proporció. Això, la proporció és una qualitat, diguem, estètica o pictòrica, etcètera, o artística en general, però aquí simplement és un requisit. A l'hora de traçar s'ha de tenir proporció en l'espai. També la proporció a l'espai es produeix, per exemple, entre els elements. Aquí hi ha molts caràcters xinesos tenen diferents components combinats, no només traços, sinó el radical i l'altra part, hi ha caràcters, diguem-ne, que és... I si estan massa allunyats o si estan massa a prop, o si estan els traços entre si massa disseminats, doncs, el traç està evidentment mal traçat i al contrari, és a dir, quan es troba una proporció i estem en aquesta categoria de la proporció, és un plaer estètic que té a veure amb la,
d'entrada amb la correcció del traçat, però també pot venir amb la bellesa del seu traçat. És un prerequisit, però que és també un camí cap a la dimensió estètica, la proporció. Això pot fer que determinades interpretacions artístiques aquesta proporció l'interpretin, per exemple, una mica com aquí la pintura al grec, o ho feia tot com una mica allargat, o potser hi ha un cal·lígraf que tendeix a fer un tipus de, en comptes de ser un quadrat, és com si fos un rectangle, una mica. Però allò tot allò té una coherència interna i té una bellesa. I quan anem als estils del Cao Shu, etc., aquesta proporció on la curva i la, diguem-ne, la interpretació molt lliure del caràcter esdevé molt personal, i inclús molt lliure. Però ja implícita la necessitat de proporció com a primera. Llavors, en la com deia abans, els caràcters són composats, és a dir, per diferents elements, no només traços, sinó en alguns casos tenen un únic element, de vegades dos com el que hem vist abans, una dreta i una a l'esquerra, a vegades tenen un component a dalt i una a baix. Aquí al marge del contingut, a vegades si és un radical, són com grups gràfics. Per tant, aquesta proporció i aquesta harmonia es produeix també en la seva estructura interna entre blocs gràfics. Per tant, estem parlant, ja veiem que evidentment tot això ens porta a aquest aspecte. Aquí veiem que també en la forma d'això de l'escriptura, el requadre aquest moltes vegades era reproduït, era present o és present. És a dir, és una manera de guiar i d'ajudar l'escriptura a traçar-la dintre el quadre aquest. També tenim caràcters que tenen des del que té només un traç al que en té moltíssims. Això dependrà de... Bé, la dimensió estètica de la cal·ligrafia ha fet que, més enllà de les propietats formals, etc., també hi hagi no només la producció, sinó els objectes al cal·lígraf, igual que en música, doncs els instruments i els violins i etc. en si mateixa són objecte, es parla dels quatre tresors de la cal·ligrafia com els quatre instruments bàsics per la producció, i en si mateixos poden arribar a tenir preus molt importants i qualitats molt diferenciades i molt preuades. És a dir, que en si mateixos són objectes artístics també, com poden ser els pinzells, com poden ser les tintes, aquestes tintes que són, tradicionalment, encara pots comprar una tinta ja diluïda i fer-la servir, però tradicionalment és una barra de la tinta que després s'ha de desfer en un altre element, que és la pedra, sobre la qual amb una mica d'aigua es desfà, i la pròpia producció de la tinta, amb l'olor que desprèn, etc., és un factor també d'aconseguir aquesta serenor, aquest estat, aquesta qualitat que el cal·lígraf li pot permetre expressar-se o simplement fer una cosa, diguem-ne, harmonitzada i no desendreçada, depèn del nivell en què estiguem. No? I finalment el paper, també. És a dir, aquests tresors, el pinzell, la tinta, el paper i la pedra, com a elements que en si mateixos poden arribar a tenir un valor, i sinó que acompanyen, com també el ritual de, per exemple, prendre el te, que seria un altre d'aquests elements que associen, en aquest cas no com a producció artística, però també lligada a la producció artística, als objectes que associen a la pràctica. Tenim algunes imatges d'aquests objectes propis de la producció de la cal·ligrafia. Les pedres, les tintes, també després hi ha altres que són els per suportar o per aguantar el pinzell, etc. I la imatge de la taula amb tots aquests tresors, per tant, la figura del lletrat amb tot aquest instrumental que fa possible l'expressió. L'expressió que pot ser la cal·ligràfica, però veiem que aquest instrumental i aquests materials, la tinta, el paper de rosa, etc., són similars, si no iguals, als que hi ha a la pintura i els que hi haurà també en el traçat de la poesia, per això una mica ho he connectat, les tres coses. Llavors, per exemple, a la figura, per posar un exemple, la figura de Mao i a la seva, si voleu, mitificació, la seva glorificació, també la seva dimensió de cal·lígraf, i quan ell donava una nova consigna, doncs l'escrivia amb una cal·ligrafia, allò reproduïa, i la seva pròpia cal·ligrafia, fos o no molt estèticament probable, era considerada com una mena de valor afegit. És encara un tret com neotradicional, que Mao feia poesies a l'estil tradicional, però aquesta dimensió, diguem-ne, de que allò important i allò valuós i aquelles frases que calia repetir doncs fossin traçades amb una cal·ligrafia pel líder, encara ens parla de com fins i tot en un moment d'aparent desconnexió de la tradició encara això emergeix i encara té presència.
Llavors, un aspecte important que jo feia sortir abans és la qüestió corporal i de la manera en què es posiciona i que s'agafa el pinzell. Fixeu-vos aquí que està agafant, que el pinzell té una verticalitat respecte al paper, i llavors la postura serà molt important, la forma en què s'agafa, la forma en què s'agafa el pinzell, la forma en què l'orientació que agafa respecte al cos, com la respiració, tota una dimensió, diguem-ne, de postural, i que l'associa allò que deia abans, aquestes arts més calistèniques o aquestes arts més, diguem-ne, corporals, que van des del tir a l'arc o la conducció dels carros antics a les arts marcials suaus, els tai chis, etc, etc, aquest tipus d'arts, o les arts musicals també, que impliquen també això, unes posicions corporals, uns ritmes de respiració, etc. Llavors, la cal·ligrafia, per tant, perquè flueixi, el que en diríem tradicionalment, perquè el chi flueixi, o perquè la teva expressivitat o la teva capacitat de donar-li harmonia al traç sigui, doncs ha d'haver una bona posició, ha d'haver una centralitat, una bona posició d'estar assegut, etc. Hi ha d'haver una harmonització amb la situació i en el lloc. Per tant, òbviament depèn de quins moments i depèn de quins estils i de diferents maneres. Bé, això és molt tècnic, m'ho saltaré perquè és massa informació. Llavors, bueno, això ho tenia en anglès, m'ho dona temps a traduir-ho, però aquestes qualitats que fan que deia abans que parlem d'una cal·ligrafia com una cosa que té una cosa especial o simplement que té un valor estètic, hi hauria el que seria la força de l'os. Sabem que els caràcters xinesos tenen moltes vegades aquesta... És a dir, que té una mena de cos, de cos, diguem-ne, en si mateix, els caràcters. Després, l'organicitat. La unitat orgànica, aquesta proporció que deia abans, que no són un conjunt de traços disseminats, i després la vitalitat rítmica, el sentit que hi ha un ritme, i sembla que s'estigui movent o que s'estigui a punt de moure. És a dir, el caràcter té una dimensió, o cada traç és una combinació de traços que ha de tenir una vida pròpia, una relació entre ells que genera moviment implícit. I per tant una vitalitat rítmica. Aquests conceptes d'organicitat, vitalitat, ens estan intentant fer una metàfora de que alguna manera estàs transmetent també una emoció, però més que una emoció, una sensació. Una sensació és un aspecte com molt abstracte, perquè al final la representació, el caràcter que representi serà rellevant, o el text que copiï serà important, moltes vegades tindrà un significat molt personal. Per exemple, recordo fa 3 o 4 anys vaig conèixer un senyor que se li havia mort a la seva filla, i com a record i com a memòria i com a ritual que feia cada dia, copiava el sutra del cor amb cal·ligrafia i el cremava al vespre. Era un ritual personal que feia, era un record, era una pràctica, diguem-ne, si voleu, meditativa, el que sigui, però per ell copiar aquest text, que era un text encara budista, una mena de, i fer-lo desaparèixer, doncs era una mena de recordatori d'allò efímer, d'allò que desapareix, d'acceptació de la pèrdua, etc. És a dir, que ja el contingut pot ser important, allò que es copia, però pot no ser-ho, i és una qüestió abstracta gairebé. Per això també, ara veurem després alguns pintors o abstractes o diguem-ne, de diferents corrents del segle XX europeu i nord-americà s'han apropat també a la cal·ligrafia xinesa amb interès. Jo recordo fa l'any 2000, no abans, l'any 93 o 94 va venir un cal·lígraf que van convidar uns amics i va venir a fer uns cursos de cal·ligrafia aquí, i quan va arribar el primer que ens va dir vull conèixer el senyor Antoni Tàpies. No és tan fàcil, el senyor Antoni Tàpies pues és una persona molt important i no, jo el vull conèixer, el senyor Antoni Tàpies. I com insistia molt, vaig mirar, vaig trucar a la Fundació Tàpies i vaig dir, mira, tinc aquí un cal·lígraf xinès que vol conèixer el senyor Tàpies. Però al cap de 2 hores estàvem prenent un vi en l'estudi personal del senyor Tàpies, que ens havia rebut, i vam estar prenent un vi, ens va estar ensenyant totes les pintures que feia, les seves cal·ligrafies i la seva col·lecció de cal·ligrafies i d'art xinès. Perquè era un tema que li interessava molt, com a molts altres artistes, diguem-ne, del segle XX. Però vull dir, és un exemple per posar l'impacte que té també aquesta art molt tradicional sobre... I això té a veure amb aquests aspectes, és a dir, d'aquesta capacitat de xifrar amb alguna cosa que té un ressò
místic, però no místic en aquest sentit, de que està transmetent uns sentits, etc, però al mateix temps una harmonia, una tensió, a vegades, perquè la cal·ligrafia moderna doncs, també va per altres bandes, que no és només l'harmonia. I per tant, aquest sentit d'organicitat, de ritme vital i de força, o de doncs són qualitats. Llavors, la força aquesta és aquesta combinació entre yin i yang, entre buit i ple, entre apertura i tancament, entre allò més fort i allò més feble, entre el que és feble i el que és sòlid. Aquestes dualitats que són característiques en l'estètica xinesa les trobarem també en cada traç i en el conjunt. En el que puja, el que baixa. En general, els contraris, la combinació de contraris que pot ser d'allò més estable, allò més inestable, d'allò més fort, allò més fluid, etc. Això seria el que dona d'entrada aquest sentit de la... Aquest, per exemple, l'emperador Huizong de la dinastia Song és un dels cal·lígrafs molt preuats i molt valorats i té una cal·ligrafia molt, molt reconeixible perquè un tipus de traç molt... com molt prim, molt peculiar i al mateix temps amb una força molt que arriba de seguida. I és, diguem-ne, escaparia, diguem-ne, si féssim una anàlisi estrictament de correcció i incorrecció estaria escapant algunes pautes i el que fa és una interpretació de la proporció del concepte mateix de traç pròpia. Però té com una força, té una combinatòria, una manera de fer que és pròpia. La capacitat orgànica, l'organicitat, aquesta necessitat de dinamisme que deia abans, de dinamisme implícit, de moviment, de sensació de que és alguna cosa que està com a punt de moure's, que no és una cosa pesant, caiguda, sinó que hi ha aquest ritme. Aquests són exemples d'alguns d'aquests caràcters que tenen aquesta qualitat. Aquesta qualitat dinàmica. La del ritme o la vitalitat és potser la més preuada, la més subtil, i és aquesta capacitat de projectar la pròpia energia, la pròpia vitalitat, el propi chi sobre la cal·ligrafia. En diferents... aquí, per exemple, Chi Paix, que és un pintor important, ja són interpretacions contemporànies de gent perquè veurem que la frontera entre el pintor i el cal·lígraf, el pintor, el cal·lígraf i el poeta moltes vegades no serà... són una mateixa persona fent una cosa o altra. Per tant, també trobem interpretacions a la cal·ligrafia que no són neotradicionals o merament reproductives, sinó que ens connecten també amb una voluntat de modernitzar-la, d'actualitzar-la, si voleu així. Però sempre, per tant, estem en un art espaial de composició i de combinatòria de línies, d'estructures dinàmiques i d'una creativitat aparent, és a dir, les constriccions, això molt, en moltes pràctiques artístiques és d'una molt alta constricció perquè el que estàs és reproduint una cosa feta. Aquesta constricció obre la porta a una creativitat, que moltes vegades és, en qualitats estètiques es parla abans de l'estructura i la textura, i la cal·ligrafia xina moltes vegades apunta més cap a la textura del caràcter, però també l'estructura, la interpretació de l'estructura. L'estructura et ve donada. Són aquests traços, aquest dibuix, això no et pots inventar la paraula, hi ha qui ho ha fet, però en principi parteixes d'una tradició que és un model. I aquest model, la textura que li dones, la qualitat del traç, però també la manera d'interpretar l'estructura seran les que faran. I per tant això s'ha considerat en les arts xineses com una forma suprema, una forma superior de subtilitat, és a dir, on és en el matís on hi ha allò que fa que sigui... clar, això afecta totes aquestes dimensions filosòfiques, etc, etc. No podem entrar en totes elles. Llavors passarem... perquè això ho hem vist abans... L'escriptura, com deia abans, té també aquesta dimensió, aquesta presència. L'escriptura, a partir d'un moment, començarà a reproduir-se, sobretot, per exemple, els primers seran els textos, els budistes, que començaran a fer xilografies per reproduir en massa les imatges i els textos, etc., que faran. I després serà una capacitat també l'escriptura xinesa d'influir sobre altres cultures.
serà utilitzada parcialment per l'escriptura japonesa, i les elites coreanes o vietnamites, etc., també incorporaran l'escriptura xinesa i la cal·ligrafia i el seu cànon de clàssics com una mena de distinció i de reproducció de forma. Això són imatges que visem. El que dèiem abans també d'aquesta influència sobre l'art contemporani. Per exemple, veiem aquesta reproducció d'aquest caràcter i després com, per exemple, en artistes, Matisse, etc., aquesta composició amb elements que són com traços, doncs la veiem que seria, tindria alguna cosa a veure. O també Henri Michaux. És a dir, una sèrie abans he parlat de Tàpies, però trobaríem tota una constel·lació de pintors i d'artistes contemporanis que incorporen o se senten al·ludits i se senten interpel·lats per la cal·ligrafia xinesa. I l'escriptura, doncs encara, doncs, això és l'època de la revolució cultural, els tats de pau, és a dir, l'escriptura i el traçat encara han tingut una operativitat molt gran. L'escriptura ha mantingut encara també aquesta dimensió sagrada de les inscripcions a les portes per evitar mals esperits, aquest tipus d'elements en la cultura popular i en són. Això és una imatges de les cel·les on es feien els exàmens imperials i on es tancaven a escriure. I també recordar, si ha passat que a la Xina també hi ha hagut altres formes d'escriptura que no han estat l'escriptura dominant. Una de peculiar és l'escriptura naixi, que és aquesta escriptura doncs, que veiem aquí alguns exemples, no podem extendre's. Abans parlava de que no tots els cal·lígrafs han utilitzat les estructures adaptades. Aquest és un pintor i artista xinès contemporani que va fer aquest projecte del llibre del cel, aquest Tianshu, aquest llibre sagrat, que té la característica d'haver fet, a la manera neotradicional, dissenyar o gravar cadascun dels tipus i editar un llibre a la manera tradicional, però on tots els caràcters són inventats, amb una combinatòria aparentment semblant a les caràcters xinesos, però cap dels caràcters existeix a la manera en xinès. I per tant també jugar amb aquesta mena d'escriptura que en aquest cas, com els seus orígens, només comunicaria amb uns esperits o amb el cel o el que sigui, irònicament, i és un art, diguem-ne, que sent tradicional, conceptualment juga amb això. Llavors, passaré ara, salto de la cal·ligrafia a un altre art, que és la pintura, i dintre la pintura un gènere concret que és el del paisatgisme, que és el sanshui, muntanya i aigua, i on també trobarem aquesta qualitat estètica de la combinatòria o de la interrelació entre uns pins. És a dir, en aquestes arts estètiques també s'hi xifra una cosmovisió, una filosofia, una manera de veure el món. Aquesta manera de veure el món on hi ha unes polaritats. Abans he parlat del yin, el yang, el buit, el ple, i un dispositiu cultural que busca l'harmonia. I on l'objecte artístic el que busca és crear no un espai de tensió, d'expressió, de desharmonia, sinó al contrari, crear un espai de gairebé de refundació o de, com si fos una recreació de l'ordre primordial de les coses, d'aquesta harmonia present. Llavors, sobretot, igual que la poesia més aviat sorgeix o es desenvolupa i agafa el seu zènit en la dinastia Tang, després parlarem, si ens dona temps, una mica de poesia, la pintura paisatgística arriba al seu zènit, tot i que als Tang també hi ha coses, durant el Song, durant aquest període en el qual Xina ha estat parcialment invaïda per pobles del nord i acabarà sent invaïda del tot per pobles del nord, els mongols, primer els proto-mongols, els proto-manxus, etc. El Song del nord i el Song del sud començarà a donar-nos l'esplendor d'aquesta tradició pictòrica paisatgística que té com a trets, ja anem veient, el fet de ser moltes vegades reproduir uns espais que no són necessàriament plenairistes de sortir i reproduir un paisatge, sinó que són moltes vegades com una mena d'espais simbòlics d'aquesta interacció entre el buit i el ple, entre l'aigua i la muntanya, i per tant on hi juga molt allò com l'inacabament, on hi ha una mena d'art molt minimalista, en el sentit que no hi ha, juga amb el blanc i negre, juga amb pocs elements dintre els que la pintura podria jugar amb l'aigua de la carta de grisos, per dir-ho així, i on va reproduint també una sèrie de temes que es van succeint, el llac i la petita barca enmig del llac, els bambús, és a dir, és molt també tradicional en aquest sentit, com la cal·ligrafia, reproduir unes estructures
va reproduint uns paisatges arquetípics, els va fent variacions sobre ells, i la gràcia, la singularitat i el valor i allò que farà preuable i memorable un quadre o un pintor serà també no tant això, la genialitat de fer una cosa que ningú ha fet abans original, sinó la textura, la manera de traçar-ho, l'harmonia, aquests criteris que també hi ha en la cal·ligrafia, de vivacitat, etc. Entre els criteris, al segle VI, quan jo he parlat de la màxima esplendor del paisatgisme, però la cosa ja ve d'abans, i la pintura ja ve d'abans, i en altres gèneres també, Schirrer parla d'una sèrie de criteris estètics o punts per judicar una pintura, que serien, d'alguna manera ens poden apuntar per on va la cosa, on parla de la vitalitat o ressonància espiritual, és la capacitat de transmetre o d'empatitzar amb... L'altre és això, la textura del traç, la qüestió que deia abans en la cal·ligrafia també. Una altra és la correspondència amb l'objecte. I ser capaç d'empatitzar amb allò que estàs donant o de projectar-hi unes emocions. L'altra és l'adequació al tipus, és a dir, que depèn del que s'està reproduint, trobar el to, el color o l'evanescència que convingui. L'altra, la part compositiva. Igual que en la cal·ligrafia hi havia una qüestió estructural, aquí també hi ha una part en plena, una part buida, una part... És a dir, el conjunt... I després, el que seria la transmissió per la còpia o la reproducció, que és la mateixa idea de ser capaç de connectar amb una tradició, és a dir, de reproduir uns models anteriors. I és com la idea de variació sobre un tema. Llavors, veiem que en moltes d'aquestes pintures hi trobarem aquest component aigua i aquest component sòlid, per això aigua, sang, suet, muntanya i aigua, que és també el buit i el ple, que és també allò estable i allò emergent. Trobarem en diferents pintures aquesta dualitat i aquesta mena de moviment implícit. Pierre Rixman parlava deia que la pintura xinesa tendia a convertir l'espai en temps, i mentre la poesia xinesa convertia el temps en espai. Vol dir, l'espai en temps vol dir que una pintura és un tros d'espai, són 2 metres quadrats, 4 metres quadrats, però la converteix en temps perquè no és una pintura per ser contemplada com amb una mirada com, diguem-ne, de la perspectiva, de la nostra perspectiva, que és l'ull de Déu, que com si fos, diguem-ne, que des d'un punt ho veu tot, sinó que és per ser transitada, és per anar-s'hi movent. És una pintura que no, que prescindeix del concepte aquest de perspectiva, i el que demana és moure't, és entrar al quadre. Per això també hi ha diversos relats i contes i mites relacionats amb la pintura xinesa que ens parlen de pintors que desapareixen dintre el seu quadre. Que estan parlant i quan es giren els que estan amb ell s'han ficat dintre el quadre. Perquè d'alguna manera el quadre és un lloc, és un espai a entrar i a transitar-hi, i viure'l és empatitzar amb ell, és sentir l'harmonia de l'espai perquè tu entres, transites, el camines, passes per ell. I la manera de mirar-lo també doncs, et porta a mirar això, després mirar allò, després... I per tant, el temps de mirar-lo és el temps aquest que l'espai no és per veure'l com un tot simultani i sincrònic. També és un temps narratiu moltes vegades perquè associen, en els quadres apareixen textos que a vegades expliquen alguna cosa que té a veure doncs, amb com si fos una mena de making of del quadre, que t'explica com estava assegut, no sé què, tal, o un poema, o alguna cosa així. I a banda després hi ha les inscripcions, els propietaris o el propi pintor van posant també segells. És a dir, no hi ha el tabú, l'autoria hi és, però també és una cosa que amb el temps pot anar incrementant el seu valor si els diferents propietaris o... És a dir, que el mirar el quadre i acabar-hi posant un segell o pintant-hi, per nosaltres seria una aberració, no agafes un quadre de tàpies i mira, doncs vaig a posar aquest quadre, m'agrada molt. No, se'l mira i no el toca. Però en la tradició xinesa sí que hi havia aquesta intervenció al llarg dels segles sobre el mateix quadre que podia anar-se modificant amb la incorporació de textos o segells o el que sigui. Llavors... veiem que en aquests quadres hi veiem aquest element cal·ligràfic, textual o literari i merament pictòric, integrat. És a dir, que aquestes tres dimensions que ara anirem entrant amb la poètica hi són. I són quadres on tendeix a predominar l'element de la natura, amb moltes vegades amb una presència humana,
però una presència humana bastant diminuta, bastant integrada en el conjunt natural. No són antropomòrfics, no, no és el retrat, també hi ha quadres xinesos, perquè hi ha la tradició familiar i cada retrat de cada... Però aquest art, diguem-ne, que aquest gènere, que és el que estem veient aquí, que és una mica el més preuat, un dels més preuats, és més de mostrar una harmonia, una natura en la qual l'home hi està integrat, dintre d'una barqueta, caminant per allà, mirant-se davant d'un penya-segat, està dintre de la natura. I dintre de la natura, en dinamisme, en moviment i en harmonia. És a dir, moltes vegades veiem aquí aquestes petites barques, aquestes dues persones, però són una dimensió més d'un conjunt, d'un conjunt natural, i on hi ha parts que són molt clares i parts que són més indefinides. Al quadre sempre hi ha una part que sembla que estigui encara per acabar, que sigui inacabat, que estigui brumós, boirós, aquest element boirós ens parla també això, i després allò ple, allò buit, allò fosc i allò clar, aquesta dialèctica entre dinàmica, que no és de contraposició, sinó d'una harmonia de contraris, o d'aparents contraris o de complementaris. Per tant, és una manera... Després, evidentment, els diferents estils, les diferents escoles faran que hi hagi... perquè és un art que s'aprèn a través de copiar, reproduir pedres, bambús... És a dir, també la disciplina, igual que la grafia, la disciplina de reproduir uns models, és a dir, que no és una... A vegades nosaltres ens diuen, això és una cosa espontània, agafa i comença... No, hi ha una mena de... Després d'haver pintat 4.000 pedres iguals, doncs comença a donar-li el to a la teva pedra, diguem-ne, que on tu ets la pedra. Però hi ha una part molt, si vol, molt disciplinada, molt reproductiva, i això fa també que molts pintors no passin d'això i no tinguin un interès, perquè potser no aconsegueixen donar-li aquesta mena de l'e personal. I després hi ha això, pintors molt genials que aconsegueixen sortir d'allò previsible, d'allò, diguem-ne, més triat, més habitual. Llavors, m'agradaria... Bé, veiem una mica una mostra d'alguns diferents exemples. Clar, això també ens parla d'alguns... Hi ha alguns paisatges que no se sap qui és abans o després, Huang Shang, és a dir, un sèrie de paisatges xinesos que s'han convertit com si fossin espais naturals que s'assemblen als quadres o els quadres s'assemblen a aquests espais. En alguns casos és una cosa relacionada amb l'altra, però és cert que hi ha una mena de cerca d'uns moments, però que no, clar, aquest tipus d'imatge també la podríem trobar aquí. Però sí que és cert que hi ha una mena d'espais naturals que són els que... no és que vagi el pintor a posar-se davant a pintar, però està reproduint o està inspirant en això. Llavors volia parlar una mica d'aquest quadre i llegir la traducció. Shenzhou és un dels pintors, diguem-ne, ja donat època més tardana, de la dinastia Ming. I aquí veiem en aquest quadre, que seria un exemple d'això que dèiem abans, del dinamisme, perquè hi traiem aquest penya-segat que va cap amunt. A sota hi ha una mena de boira, bueno, coses blanques que són com uns núvols o una boira, etc. Per tant, hi ha l'element aquest aigua o l'element, diguem-ne, líquid o informe, i l'element pedra, i un personatge a dalt i una casa, per tant, l'element humà, i hi ha un text. Llavors, en aquest text hi diu, més o menys, però és una traducció així, diu, cinta blanca de nubes que envuelve la ladera, és a dir, ens està descrivint, és com si ens expliqués o ens està comentant, però veiem que afegia una cosa que és la banda sonora. És a dir, aquí veiem unes coses, hi haurà un text, però el text ens parlarà del so, també. És a dir, que hi afegeix un element. Després diu, la penya s'eleva i s'aleja un sendero. També hi ha aquesta idea de moviment. El penya-segat s'enlaira i la sendera o el camí s'allunya. Per tant, no és una cosa estàtica, sinó que és una mena de natura concebuda en termes dinàmics. Després ens diu, apoyado en un bastón de bambú, contempla la lejanía o contempla la lejanía. Aquests textos antics no marquen no marquen ni gènere, no? Per tant, aquí ja ens està referint la persona. Ens ha dit, la penya s'enlaira, els núvols l'envolta, el camí s'allunya i al costat del penya-segat contempla la llunyania. Diu, respondo a las voces del valle silbando con mi flauta. Llavors, aquí és on apareix l'element sonor. Ens diu, és a dir, hi ha un element que no sentim, hi ha unes veus a la vall i hi ha un diàleg musical, és a dir, entre els sons que venen de la vall i la música.
Per tant, ens està parlant d'un subjecte que està en un paisatge determinat, en un lloc encimballat, i està com escoltant aquestes veus i dialogant, i hi ha una música. Seria un exemple d'aquesta integració entre una mena de text poètic, més o menys, un típica pintura, diguem-ne, de dinamisme orgànic, d'aquesta que dèiem, i també, evidentment, la cal·ligrafia en si mateixa doncs, té un valor perquè forma part de la dimensió que explica això. Aquest altre, no tinc el text sencer, aquest és un que el text ocupa la meitat del quadre, és a dir, els formats dels quadres a vegades són rotlles. Hi ha un altre tipus de quadres que no entraríem, que són aquests que descriuen, per exemple, la vida quotidiana en una ciutat, és a dir, la pintura xinesa té moltes dimensions, aquí m'he centrat només en un que és el del paisatgisme, i aquest cas és un dels formats, és la tira vertical, la cinta vertical, i el text ocupa la meitat, i l'altra meitat és el quadre, és a dir, que és molt important, no és un text afegit allà, sinó que la meitat és cal·ligrafia i un text, i l'altra meitat és la pintura. Llavors, aquí, no es veu gaire bé, però hi ha totes les muntanyes, un bosc, i es veuen aquí com uns pavellons, una casa, i algú assegut. En el següent hi ha un tros, el detall de la persona aquesta que és asseguda. Llavors el text, no l'he pogut, el tenia, diguem-ne, reproduït. El text ens explica, es diu desvetllat a mig de la nit, és a dir, és una persona que està asseguda enmig d'aquesta mena de lloc, així molt emboscat, allà amb aquest espai, està assegut aquí, es diu desperta a mig de la nit, llavors el que explica el text diu, em desperto a mitjanit, no puc dormir, em poso a llegir, però el llibre no m'interessa, em poso a escoltar el que està passant, sento els sorolls del bosc, sento les timbals dels soldats que ja venen de lluny, els gossos que aborden, llavors ens està descrivint com una escena d'algú desvetllat a mig de la nit i vivint l'instant, i va reproduint els sons i els sorolls i les coses que ve, i per tant, et fa també entrar i empatitzar i sentir ser el que està enmig del quadre. I al mateix temps és com una mena de reflexió sobre l'instant, sobre la vivència, a partir d'un element també merament visual, d'introducció dels sorolls, dels sons, dels gossos, de les timbals, inclús de la història o de la política, perquè ens parla doncs, que hi ha com una mena de soldats que passen per allà, i també d'una mena d'acceptació, de serenitat, perquè diu al principi em vull distreure, em vull tornar a dormir, em poso a llegir, però les paraules no les veig, etc. Per tant, seria un exemple també d'aquesta combinació d'arts, que són les arts literàries, les arts cal·ligràfiques i les arts pictòriques, podríem dir que trobaríem en aquests objectes. Clar, tot això, diguem, què té a veure, per què les arts del lletrat? Perquè aquestes arts les aniran conreant aquesta casta, aquesta elit capaç d'accedir a la literatura, a l'escriptura, que com deia abans, en principi era una pràctica orientada a ser funcionari i a reproduir el poder, però que progressivament anirà dedicant-se també a això per si mateix, no només per en molts casos seran funcionaris que a més faran això, en d'altres no tant, o tindran altres funcions, però també el prestigi moral, el prestigi social, el prestigi cultural de la persona també anirà molt associat a la seva capacitat de fer un discurs elegant, de fer una poesia bella, de fer una cal·ligrafia. És a dir, aquestes arts seran un element de distinció i la meritocràcia, diguem-ne, que fa accedir al poder també tindrà un paral·lel en aquesta mena de mèrit literari, mèrit pictòric o mèrit cal·ligràfic o musical associat. Això inclús començarà a afectar l'àmbit de les dones, perquè al principi quedaven excloses formalment perquè no podien entrar a la carrera funcionarial i per tant no s'esperava d'elles que aprenguessin a escriure, ni a llegir, ni a fer poesia, ni tal. Però sobretot a partir de Dinastia Song, entre les famílies benestants, serà de bon to que les filles, les dones de la família també sàpiguen cantar, sàpiguen escriure, sàpiguen cal·ligrafiar, sàpiguen fer poesia, i per tant començarà a aparèixer un element important, i això també inclús incrementarà aquesta dimensió estètica de tot això, perquè en els seus casos no tindrà una dimensió pràctica per ser funcionària, sinó ho faran perquè és vell, perquè és maco, perquè agrada, perquè en les festes de saló, el que sigui, s'ensenya o es penja, o el que sigui. I fins i tot, ara veurem algun exemple, que arribarà alguna escriptura a canonitzar-se, és a dir, a ser valorada formalment.
Bé, amb això, veient alguns d'aquests exemples de passaríem a la poesia, llavors, breument el que farem en casa és llegir uns quants poemes d'aquest període, entre, sobretot entre dinastia Tang i dinastia Song, i igual que hem vist en alguns textos aquestes qualitats, comentar-los per veure com algunes d'aquestes qualitats estètiques o d'aquests valors no podrem entrar ni en la traducció, ni tot això simplement és, a partir de la traducció feta per mi, veure això. Llavors, he dit abans que xifraven la mentalitat, les formes de veure el món, és a dir, en l'estètica, en la poesia, en l'art, en general, en totes les cultures, s'hi xifra també unes formes de pensament, unes formes de relacionar-se, o a vegades de religiositat, la religió és molt important, o l'art amb una dimensió filosòfica. En aquestes formes artístiques, les que he triat, la cal·ligrafia, en la pintura i en la poesia, d'una manera més implícita o explícita, hi ha xifrat també aquestes formes estètiques que ens apel·len a corrents de pensament que poden ser confucians, taoistes o budistes, segons els moments. Té de confuciar, per exemple, tot això que dèiem abans d'aquest seguiment, d'aquesta reproducció d'una tradició, d'aquest emmirallar-se en uns antics, en uns mestres preuats, i de reproduir un cànon de formes, de clàssics, de conceptes, etc. També en aquesta disciplina, en una transmissió familiar. Hi ha tots els elements que són, diguem-ne, podríem dir, associar amb el món, i a més que el món del lletrat, pròpiament dit, és el món més marcat pel confucianisme, en el sentit que és la ideologia dominant de l'elit dominant, i que els textos, el cànon de textos en els quals es formen i glossen, és el confucià. Per tant, això hi és. Però també hi ha elements que no serien ni confucians, ni taoistes, ni budistes, sinó que són propis de la, podríem dir, de la cosmologia xinesa, compartits pels diferents corrents, com són aquesta idea d'un món en canvi, d'un món amb polaritats alternants i complementàries, on la saviesa o la cultura tan sols busca l'harmonia, l'harmonitzar contraris, és a dir, busca evitar el conflicte i, per tant, busca trobar en l'art un exemple, un model, una inspiració d'harmonització. I aquesta harmonització es projecta en tots els àmbits de la societat. Encara avui és present. Un dels mantres polítics de la Xina actual és la societat de l'harmonia, etc. És a dir, que encara avui és present. Però en la concepció de la malaltia xinesa, la desharmonia és el que crea la malaltia, etc. etc. És a dir, que en tot i en l'estètica, aquesta harmonia entre buit i ple, entre allò que té forma i allò que no, allò que és sòlid i allò que és líquid, entre allò que és, diguem-ne, yin-yang, tot això està expressant-se i expressant-se en uns termes cosmogònics, és a dir, el que busca l'artista és crear una mena de petit àmbit, paisatge, moment, instant, on s'expressa, on es revela com funcionen aquestes interaccions, diguem-ne. Per aquesta banda es connecta també amb les concepcions una mica més taoistes del món, on diguem, hi ha més aquesta idea de... Però també hi ha artistes i poetes, etc., que influïts pel budisme, també volen expressar el sentiment de buit, el sentiment de desaparició del jo, etc. etc. Per tant, serà un art que tindrà una dimensió també molt filosòfica xifrada en ella, en la simple presència d'aquesta harmonia, d'aquesta vitalitat, etc. Llavors, una característica de la poesia xinesa que l'apropia al paisatgisme és el fet mateix de, abans deia que mentre la pintura el que fa és convertir l'espai en temps, aquest espai que en principi està acotat es converteix en una estona de contemplació, en un itinerari de contemplació, la poesia fa el contrari. És temps, perquè són uns minuts de lectura i uns segons, o 10, o 20, o 30, o un minut, o dos, que trigues en pronunciar-ho i en anar des del principi fins al final, perquè no pots llegir de cop tot, sinó que vas una paraula rere l'altra. Aquest temps s'acaba convertint en espai perquè t'acaba dibuixant un quadre. És a dir, és una pintura molt pictorialista, molt visual, i acaba dibuixant una escena, moltes vegades. No tota la pintura, però moltes vegades tendeix així. I per tant hi ha una mena de correlació. Sembla que ens estan dibuixant un d'aquests quadres que hem vist abans. Aquí, per exemple, aquests
petits homes que apareixin dintre del gran paisatge, podria ser el protagonista d'aquest avar la barca en un tou de boira. Quan el sol es colga, la tristor torna al viatger, en la planura erma el cel cau sobre els arbres i pel riu de cristall s'acosta la lluna. Llavors, unes característiques també d'aquesta poesia és que expressa les emocions, les sensacions o els moments vitals, la dimensió més humana del quadre, perdó, del poema d'una manera molt indirecta, molt suggerida. Per exemple, aquí ens parla d'un viatger allotjat en el riu, algú que s'està movent en barca, ens parla de la tristor del viatger, la posta de sol, i el que fa és donar un paisatge que de manera reflecteix o potencia aquesta emoció suggerida de la tristor. És el moment en què està arribant, llavors hi ha per una banda la planura, per una altra banda el riu que s'allunya, i un dinamisme, la natura. La planura erma, el cel cau sobre els arbres, i pel riu cristall s'acosta la lluna. Per tant, la idea de moviment i d'harmonia no estàtica, sinó en dinamisme. Aquí el que m'interessaria veure és aquesta idea de natura dinàmica, d'una natura que s'està movent. De Wang Wei és un dels poetes més marcats potser pel budisme, diuen, és a dir, que hi ha una certa presència d'aquesta sensació budista. Aquest seria també una escena aparent, diguem-ne, com d'una contemplació en el mig del viatge, contemplació, ens diu, la riba de pedra blanca, un pam d'aigua clara a la riba de pedra blanca, les canyes tendres s'inclina al pas de qui les vulgui prendre, la gent que viu a banda i banda del riu es bandeix seda a la llum de la lluna. Llavors, en aquest és molt més, diguem-ne, una escena sense un contingut emocional o ideològic, clar, és simplement una escena, però és la sensació dels colors, la pedra blanca, la llum de la lluna, la seda esbandida de nit, és a dir, és la pròpia qualitat estètica i de colors la que crea una escena molt singular i molt d'una bellesa, diguem-ne, que captura un instant, i un instant que té una bellesa en la vida quotidiana d'una gent que està esbandint seda enmig d'un riu. Per tant, la idea de capturar un moment, de transmetre la bellesa en allò efímer, etc. Aquí amb més presència humana i també de reflectir la guerra, coses diguem-ne que tenen a veure, perquè també la poesia xinesa hi és, i l'art xinès, la història, la guerra, etc. Aquest lament de cambra diu, mai cap preocupació ha turbat la jove esposa a la cambra, però avui amb l'esclat de la primavera es maquilla amb cura, puja al pavelló de jade i veu tot d'una en la llunyania la llum dels salzes i els arbres. Aquí de moment sembla que passi res. Lamenta llavors havent pres l'esposa per caçar títols i honors. Llavors, d'aquest poema deduïm que el senyor doncs, no el veu gaire, perquè està molt ocupat fent carrera pel món, fent de funcionari o pujant a l'escalafó, i ell una mica l'ha animat, i aquesta mena de contradicció, per una banda volia que ell fos important, que ell fos, i per l'altra, en la seva vida quotidiana, aquesta solitud, aquesta esposa que està a la cambra, que en el moment de l'esclat de la primavera, lamenta aquesta, diguem-ne, aquesta... Per tant, expressar la llunyania, la separació, etc. Per tant, també hi ha la presència de sentiments humans, etc. Un dels poetes potser més clarament marcats pel budisme és Han Han, que és, de fet és una mena de pseudònim que no se sap ben bé qui era ni si va existir, i en aquest cas parla molt clarament de continguts, diguem-ne, molt marcats pel budisme, etc. Diu, faig nit en recers amagats, en llocs estranys. Diu, faig nit en recers esquius, de vegades m'acosto al temple Kuo Ching, visito el vell Fan Kang i en retrobo el mestre Shen, en acabat torno a la muntanya glaçada sense ningú a qui donar conversa, busco l'aigua que no ve de cap font, les fonts s'estronquen, l'aigua no. És a dir, aquest buscar una aigua primigènia, una aigua que no és en cap font, sinó l'aigua que flueix, per tant, una mena de saviesa que va més enllà d'allò ordinari, i per tant ens està explicant algú que va a diferents ermitans, que es va un moment per la muntanya i descriu aquesta... Per tant, també és una poesia que moltes vegades descriu aquesta mena de personatges que serien més propis d'una tradició budista taoista, d'aquests personatges que se surten de la vida quotidiana, que se surten de l'habitual, etc. Un Dalipai que torna a ser d'aquests que descriu en la bellesa efímera d'un moment. Aquest diu, aixopo els micos blancs com flocs de neu volellant, amb les cries de branca en branca,
quan veuen la lluna tremola l'aigua. Llavors aquí és també aquest minimalisme, perquè la clau aquí és la lluna tremolant a l'aigua i els micos blancs, és a dir, és una escena, diguem-ne, com capturada, com un punt al natural, és com si fos pintar un dibuix, capturar un instant, i diu, bueno, ben bé què t'expliquen? No és una poesia de grans, allò, de grans idees ni de grans emocions, sinó d'aquesta subtilitat de capturar un instant, una miniatura, però el fet de que s'està fixant en els micos, que estan el moviment que hi ha, i la subtilitat també de la relació entre textures de l'aigua, de la lluna. Aquí, per exemple, inscrit en el temple del cim, és a dir, com una inscrita a la paret del temple, diu, fem nit al temple, aquest lipai, que és aquest potser el més famós del lipo o lipai, el més famós dels poetes xinesos entre nosaltres molt de temps, que hi ha la llegenda que va... És un poeta moltes vegades molt marcat per una mena de misticisme, moltes vegades un misticisme ebri, d'una ebrietat, que és un dels temes xinesos, però una ebrietat lúcida i feliç, que no és tràgica, diguem-ne, sinó que és com de fondre's amb el tot, allò in vino veritas, però in vino toc i felicitat, més que res. I aquí diu, fem nit al temple del cim, si alcem la mà podríem tocar els estels, però no gosem parlar fort per no destorbar els que viuen al cel. Aquesta mena de sentiment còsmic, i estan a dalt de la muntanya, a dalt d'un... parlen fluix per no molestar els esperits, diguem-ne, perquè els senten a tocar, és a dir, com gairebé aquesta sensació d'estar molt a prop del cel. En aquest alt de l'ebrietat que deia abans, diu, m'estimo les muntanyes d'Aram, milers d'anys allà i no em voldria tornar, és a dir, m'hi voldria quedar. I ballo a ple, les mànies acoronen els pins del cim. També, una altra vegada, aquest ebri, és a dir, begut per aquestes muntanyes, m'hi voldria quedar per sempre i ballant les mànigues sembla que toquin també el cel. És a dir, aquesta sensació de pertànyer a una totalitat i de fondre's amb la natura en una escena, diguem-ne, d'aquest estil. No? Per també connectar la Pai Chui, que és una altra dels importants, per veure també la presència explícita, en aquest cas, de la tradició taoista, que dic, no és l'única present, a vegades a Occident t'han dit exagerar tot allò taoista, d'allò confucià i budista també hi era, però aquí el Xuanzi, que és un dels clàssics del taoisme, diu, marxo a l'exili, lluny de casa, i tornem a trobar la història, l'exil, molts poetes aquests els enganxen pel mig, revoltes, rebel·lions, caigudes d'imperi, és a dir, que estan enmig del lío, són funcionaris moltes vegades, són exiliats, són degradats, etc. Llavors diu, marxo a l'exili lluny de casa, i poca broma. És a dir, l'exili, a més, és un dels temes recurrents de la poesia xinesa, l'exili, o l'allunyament, perquè cada 3 anys els canviaven de lloc i, per tant, quan s'acostumaven a viure en un lloc, els enviaven a una altra província, és a dir, a 1000 quilòmetres de distància, i, per tant, aquest sentiment de quan comences a tenir amics, allunyar-te'n i després allunyar-te'n i allunyar-te'n, aquest sentiment d'exili constant també era propi dels funcionaris, dels lletrats. Diu, marxo a l'exili lluny de casa, el cor s'estranya de la poca tristor. Potser en Xuanzi ha après a saber d'on soc, del meu país, la terra d'enlloc. És a dir, aquest, de cop ell mateix se sorprèn, m'és igual, però si vaig fora i tampoc sento enyorança ni estic trist, diu, potser en Xuanzi he après en Xuanzi a sentir-me de cap lloc. És a dir, una altra vegada, de ser un amb tot, d'aquesta fusió amb la cosmos, etc. I no sé si per temps anem bé o encara tinc temps per llegir alguns més, que no sé... Sí, encara anem bé. Bueno, jo vaig llegint i dic, quan tinc un gest i paro. La capacitat també, com deia abans, de xifrar escenes i amb aquesta subtilitat aquest de Pai Chui, ens dibuixa una escena on l'important aquí és el so, no allò que veu. Diu, dos monjos juguen escacs, el tauler a l'ombra dels bambús, no se'ls veu res, el fullatge només se'ls sent quan mouen peça. Llavors, és una escena també, en aquest cas, el poema ens remet al so, els monjos jugant, sap que estan jugant escacs perquè van movent les peces. I per tant, és una escena mínima, però és també el capturar l'instant, la subtilitat de capturar l'instant a través d'allò que no és obvi, que és en aquest cas el so de les peces movent-se, i torna a ser una poesia d'aquest tipus, de retratar una escena, de retratar una escena a través dels sentits, d'allò molt escoltat o vist, en aquest cas jugant també amb la solidaritat del so. Aquest també és molt preuat, la cítara o el xin, l'instrument aquest, que diu, deixo la cítara sobre la taula i m'assec ple d'emoció. No em cal polsar-ne les cordes, el vent fa que sonin soles.
Llavors, aquesta música que és feta pel vent, aquesta música que fa que... I l'emoció també torna a ser un art que dialoga amb la natura. És la pròpia natura la que fa que la música soni. No cal ni tocar-la. El vent mateix fa que soni les notes. Llavors, aquí tornaria l'element sonor i és present, i en aquest cas, a més, és una reflexió sobre el propi art. L'art és com hi ha artistes, vaig conèixer no fa gaire un a Hua Lien, a l'illa de Taiwan, que es dedicava a anar per les muntanyes buscant pedres, i el que feia era buscar pedres i vendre-les després. Una pedra, diguem, a vegades hi posava uns quants traços i convertia aquella pedra en un d'aquests paisatges, però bàsicament la gràcia era trobar la pedra que en si mateixa tenia un valor. I això és una cosa, és una tradició xinesa, el trobar pedres o fustes que per la seva singularitat són preuades. La pròpia natura és un objecte trobat, igual que feia jo el Duchamp, diu, mira, això, m'he trobat això i decideixo que això és una obra d'art. Doncs aquell troba una pedra i diu, decideixo que això és una obra d'art. I tothom convenia que allò era una obra d'art. D'alguna manera, la natura mateixa ja genera l'obra d'art. A vegades amb una petita modificació, moltes vegades això, posava uns traços, però bàsicament allò que feia que fos preciosa aquella pedra és la manera en què les vetes suggerien un paisatge o gairebé doncs, generaven una, com si fos un quadre abstracte o un paisatge. Llavors, aquí tornem a aquesta... Un altre cop la qüestió de les emocions, com xifrar les emocions d'una manera... i el comiat, que és un altre dels jocs comuns, és una poesia que moltes vegades per nosaltres és com molt espontaneïsta, etc. Però té com també com la poesia trobadoresca nostra o antiga, té topois, té llocs comuns que es van repetint. Igual que la cal·ligrafia, és a dir, el moment del comiat genera moltíssims poemes. El moment que dos amics o dos amants se separen. O com havíem vist abans, el lament de la dona perquè l'estimat o l'amant no hi és, perquè està a la guerra o perquè està lluny. És a dir, són laments, són figures reiterades. I la gràcia és aquell que li dona un toc personal. I aquí diu, s'estimen tant que ningú no ho diria. Veuen amb un somriure mig fer. És a dir, hi ha una mena de cara de pòquer, si te'ls miressis a fora sembla que estan tranquils, bevent, però diguem, hi ha tanta emoció que no l'expressen. L'espelma sap la distància que s'obre, vessa llàgrimes per ells fins l'alba. És a dir, és la que plora és l'espelma. Llavors el que fa és per dir, ells se separen, és l'última nit que passen junts, i llavors ells van bevent i mantenen les formes, per dir-ho així, mantenen la contenció de l'emoció que no s'expressa, però les llàgrimes que fa l'espelma són les que expressa l'emoció. Llavors aquesta subtilitat en mostrar una escena i reproduir un tema comú que és el del comiat, que va ser perquè això, perquè els funcionaris es van traslladant i un moment que se separen i no es tornen a veure perquè no es tornen a veure. O, i a vegades no queda clar si són els amics o els amants, depèn de com tradueixis o interpretis el poema. No? Aquest seria un cas, i amb això ja una mica acabaria, una escriptora, Li Qingzhao, que és una escriptora ja de la dinastia Song, els poetes que hem vist fins ara de la dinastia Tang, i li fèiem quartets, aquests poemes breus. El poema està inacabat, segueix després. I és una escriptora que és potser la primera o la més important de les que són canonitzades. No vol dir que sigui l'única, n'hi ha moltes altres, però que és reconeguda en la pròpia tradició, que és antologada i que és, diguem-ne, passa a més, no només és coneguda o reconeguda com a poeta, sinó que a més va ser epígrafa, és a dir, que amb el seu marit es van dedicar, van fer una col·lecció de 30 volums d'epigrafia, d'estudi de les inscripcions en les pedres, dintre de l'aire aquest, diguem-ne, de recuperació de la tradició, i també va viure els avatars d'aquest, recordeu abans que les dinasties són del nord, del sud, del canvi de capital, de fugir d'una capital cap a una altra i de perdre-ho tot i totes les pedres que tenia i el marit i tot. I aquí és on surt la seva poesia. És a dir, quan ella ho ha perdut tot, les pedres, el marit, la tradició, tot el seu dents, i llavors escriu. Llavors, és una poetessa molt preuada. A vegades alguns crítics li deien que era massa explícita en les emocions, és a dir, aquesta cosa molt continguda, molt indirecta, molt al·lusiva pròpia de la poesia xinesa, en el seu cas és més explícita, ho veiem aquí. És un dels poemes de tants, diu, sempre trobem el paisatge, la projecció sobre l'espai, sobre el lloc, ben quiet, olor de pols, quan les flors ja no hi són. I per tant, hi ha la sequetat, la pols, la desaparició. No? És tard i no tinc forces ni per raspallar-me els cabells. Hi ha aquí les seves coses, però ell ja no hi és.
tot troba el seu final. Per tant, aquí és molt explícit i amb una sensació de tot està caient, tot està quiet, tot està empolsegat, no tinc ni forces per raspallar-me, i és, les seves coses encara hi són, però ella no hi és. És molt evident, diguem-ne, tot troba el seu final. Diu, venen les llàgrimes abans que les paraules, per tant, aquí no plora l'espelma, sinó que plora ella, diguem-ne, clarament. I llavors, el poema, i aquí és on el poema fa un gir, diguem-ne, de genialitat, quan diu, diuen que en el riu Shuangxi encara s'hi atarda la primavera, és a dir, en aquella part de la Xina, encara hi ha la primavera, podria arribar-me amb la barca, però potser és massa fràgil per suportar el pes de tanta tristesa. Llavors, aquest, diguem-ne, aquesta tristesa que ella està expressant, la projecta sobre el moviment, aquest viatge, aquest anar cap, bueno, podria viatjar i distreure una mica, però no sé si la barca aguantarà tanta tristesa que porto. Llavors, aquí és aquest una altra vegada, projectar sobre els objectes, igual que era l'espelma, la barca, etc., les emocions. Llavors, xifrades, indirectes, aquí potser més explícites que en altres casos. I trobem en tots aquests poemes, que no vol dir, insisteixo, això és, podria ser enganyós, que tots els poemes xinesos són així, són paisatgístics, són visuals, és una tendència i és una dominant, però n'hi ha molts, i n'hi ha molts altres que són més històrics, són molt més llargs i expliquen moltes altres coses. Però és un tipus de gènere que potser és el que connecta més perquè en la relació amb el paisatgisme que veiem abans. I bueno, deixaré aquí, moltes gràcies, i espero que hagi estat interessant. La idea era connectar aquestes tres arts veient mostres i veient una mica com una correlació entre una cosa i l'altra. Moltes gràcies. Si voleu fer un torn de preguntes. Moltes gràcies per la conferència. L'any passat ell va venir a explicar-nos, el ritual i el mite i el ritual, i va fer una petita part al final explicant-nos l'estètica, la poesia. Per això aquest any he volgut que ens vingui a explicar aquí tot el que és aquesta part més d'estètica, i l'any que ve, si continuem existint i si ens deixen tornar aquí, també potser aquesta darrera part la demanaré potser més ampliada, no? Fer directament la poesia. No ho sé. Teniu alguna pregunta per fer? Bé, com sempre, quan parla vostè quedem aquí amb un sentiment d'inferioritat total, eh? Però bueno, el felicito. Jo tinc una pregunta, ara que ha passat Sant Jordi, em pregunto, en aquesta època, com es feia la difusió de l'obra i qui era el destinatari? Perquè la producció sembla que és molt important, però era una producció endogàmica, això només ho llegien els lletrats entre ells, o la població ja tenia una certa capacitat d'accedir a aquest tipus d'obres, sabien llegir, hi havia reproducció gràfica de l'obra? Vull dir, com es feia la difusió en un país tan gran, diguéssim? Sí. Per una banda, són poemes que, a banda de ser caligrafiats, etc., també eren llegits a veu alta, com gairebé cantats. És a dir, que hi havia una dimensió d'oralitat que no em posaré aquí. És a dir, que la seva recitació fa que també entrin molt per la oïda. Per tant, això és una dimensió important. L'altra és, una de les característiques, sobretot en la dinastia Tang, és la quantitat ingent de producció poètica, és a dir, la compilació dels Tang, a banda dels 300 Tang, dels 300 poemes, és una cosa, diguem-ne, de desenes de milers de poemes. És a dir, que va ser una època d'una producció altíssima de poesia, perquè, bàsicament, això, tothom que estava... Pel que fa als públics o als percentatges, per exemple, de gent que escrivia, podria semblar, i això és una cosa que una paradoxa, que podria semblar que per la dificultat que té l'escriptura xinesa, perquè és una escriptura que no l'aprens només amb 29 caràcters i els combines i fas tot, sinó que requereix una certa dedicació de memorització i d'aprenentatge de temps, malgrat la dificultat que té, objectivament molt més alta que les escriptures, diguem-ne, alfabètiques, els índexs d'alfabetització que s'han anat estudiant i verificant per part de la història de l'escriptura comparada, fan veure que a la Xina el percentatge de població alfabetitzada ha estat sempre similar o més alt que l'europeu. Malgrat, és a dir, que aquí era molt fàcil alfabetitzar-se relativament, allà... Per què? Perquè allà hi havia molt incentiu per fer-ho. És a dir, allà
alfabetitzar-te és una, és dir, que un petit, jo què sé, algú que tenia un obrador o que tenia un taller o que tenia una mica de diners i podia fer que el seu fill aprengués a llegir i escriure, i allò segur que li assegurava un progrés social, un progrés a l'escala de la societat. I això fa que les audiències fossin relativament importants, perquè no era una... És un art, com aquí l'art dels trobadors, és un art d'elit, un art, diguem-ne, dels lletrats, etc., per ser reproduïts. I per tant és un art que funcionava, i també a partir sobretot del son, etc., començarà a aparèixer també una cultura, però no només aquest, dels salons de te, però aquest és un altre tipus d'arts, però sí de les cases, és a dir, d'una cultura on els diferents, les festes que es feien a les diferents cases, etc., reproduïen les cançons, les músiques, les pintures, etc. És a dir, però és un art, diguem-ne, d'elit, però una elit que relativament era important, era extensa. I també és un mecanisme que ha estat important a la producció, és l'antologia. Les antologies i les reproduccions ha anat creant la tradició, ha anat canonitzant els autors. Per això, per exemple, deia abans aquesta autora, Li Qingzhao, l'important és que anirà entrant en antologies i anirà sent, és a dir, més enllà dels cercles familiars i tal, que moltes altres escriptores produïen i que després se'ls ha anat rescatant, en el seu cas sí que va arribar a un coneixement. No sé si explica a mi. Més preguntes? Bueno, sí, val. Sí, sí. No, totes dues coses. Bueno, moltes felicitats, professor Oller, per la conferència. Jo tenia un parell de preguntes, bueno, un comentari i pregunta. Primer sobre la cal·ligrafia, l'art de la cal·ligrafia. Bueno, estava mentre parlava fent una miqueta la reflexió. Sí, bueno, perquè avui en dia molts xinesos utilitzen, bueno, no s'utilitza tant l'escriptura manual, no? S'utilitza molt, doncs, bueno, el mòbil, l'ordinador, internet, etc. I això ha fet efectivament que d'alguna manera no que es perdi l'escriptura, però que sí que hi hagi una dificultat afegida, no? A l'hora d'escriure. I si creu que això pot afectar d'alguna manera en la producció de la cal·ligrafia com a art, o si per contra pot donar-li una empenta en el sentit que es vegi com una cosa com d'un valor afegit, no? Bueno, més artística. I l'altra pregunta era una curiositat sobre aquest llibre d'aquest artista contemporani, que Tian Shu, sí, bueno, que ha comentat que tots els caràcters que ja són, jo ho desconeixia, bueno, sí que havia sentit, hi havia artistes que inventen d'alguna manera, no?, caràcters, però no sabia que hi havia un llibre sencer, no?, sobre, amb tot de caràcters inventats. I la meva pregunta és si aquests caràcters tenen algun significat o si estan fets completament a l'atzar, i no, o sigui, el llibre no té cap significat, i si és així, quin, diguem-ne, valor artístic li dona, o quin sentit li dona, no?, en aquesta obra. Sí, començo per l'última. Sí, efectivament, els caràcters, que van ser centenars, inclús els milers, és a dir, perquè va fer tot una... va llaurar cada fusta, cada tipus, i els va fer la manera tradicional de fer un sistema de... No, cap d'ells té cap existència ni sentit, i no, ni tenia, ni xifrava un significat alternatiu, sinó que era simplement era... treure-li la dimensió semàntica, la dimensió comunicativa a aquesta escriptura, convertir-la merament en una cosa formal, i en dir-la és una mena d'art conceptual, que és difícil d'interpretar, però vindria a ser, doncs, una pràctica artística en què el significat està en si mateixa i no en allò que expressa. Però, si a vegades es diu l'art contemporani, l'art abstracte, etc., l'important no és si transmet el valor, o si no és en si mateix allò que veu. És com una paradoxa. I al mateix temps, una reflexió inclús sobre els orígens de l'escriptura xinesa, que també era com per comunicar no els humans entre si, sinó els humans amb els ancestres o els esperits o no sé què. Pel que fa a l'altre, jo diria que no especialment ho pot afectar, en el sentit que sí que és cert que l'ús de dispositius diguem-ne, fet augmentar, per una banda, el coneixement del pinyin instrumental i
i per altre fet que alguns joves xineses de vegades alguns caràcters no els recordin no, i això genera una certa por a la societat xinesa, la gent s'està oblidant, no el sap reconèixer però no sap traçar i coses d'aquest tipus. Això pot passar, és a dir, que la digitalització tingui aquest efecte secundari a vegades d'una certa, no analfabetisme funcional, però sí d'una pèrdua, diguem-ne, potser de coneixement tan exhaustiu del traçat a mà dels caràcters que existia abans. Però també pot ser que, per contra, la cal·ligrafia tingui... De fet, hi ha tot uns corrents artístics, igual que he parlat abans d'aquest Tàpies i Michaud, etc. Dintre la pròpia tradició xinesa contemporània, d'art contemporani, hi ha tot un corrent que treballa bastant a partir de la cal·ligrafia, fent una mena d'expressionisme abstracte i coses semblants derivats de la cal·ligrafia, dintre la pròpia tradició xinesa. I després hi ha tot uns corrents cal·ligràfics moderns, que moltes vegades són molt més trencadors i també que porten la cal·ligrafia cap a l'abstracció gairebé, és a dir, també cap a... no sembla que hi hagi cap paraula allà, sinó que és un conjunt de traços. Per tant, té com una vida autònoma, que és una mica com passa el llibre electrònic, el llibre en paper o la revista, és a dir, el valor afegit que li dona allò, doncs jo crec que això farà la seva vida al marge d'aquest fenomen. Però sí que és cert també al mateix temps que passa això. Felicitat, Manel, per la conferència. I senzillament volia preguntar, diguem, amb aquestes pinzellades que hem vist, dona una mica la impressió que aquest sentit estètic de Xina ha estat immutable quasi, diguem, durant tot aquest temps, o en qualsevol cas quan hi ha hagut canvis han sigut canvis propis, com parlaves, diguem, que posteriorment els artistes abstractes occidentals sí que s'han apropiat de determinats aspectes, o similar... No dona massa la impressió que amb l'arribada de, diguem, dinasties fins i tot de fora o amb el major contacte amb missioners, amb noves rutes comercials, s'hagin incorporat elements externs. És aquesta la... com es podria veure? Clar, jo he fet... No he intentat fer com una història, perquè seria massa... Sí que... Inclús ho he situat, diguem-ne, en els seus moments fundacionals, com entre els Tang i el Song, però després hem anat veient coses dels Ming, del Qing. Hi ha una continuïtat transformativa, també. És a dir, van apareixent, perquè abans, que unes característiques de la tradició xinesa, que això forjarà o eclosionarà relativament ara, és a dir, aquest paisatgisme, etcètera, ja ve d'abans, però eclosiona la seva esplendor cap al segle X, XI, XII, i la poesia del seu moment d'esplendor entre els Tang, però després seguirà. Però és cert que, per exemple, jo què sé, per exemple, deies la reducció dels jesuïtes i tot això, farà que alguns pintors comencen a incorporar la qüestió de la perspectiva, per exemple, que pels xinesos és un tema que no els preocupava ni intentaven ni tenia a veure amb les seves coordenades. Però tampoc serà un tema, un element central. Hi haurà alguns pintors que ho faran, hi haurà unes escoles, etc. I a més, després hi ha altres gèneres i altres coses que van apareixent. I en poesia també. I evidentment sí que al segle XIX, XX i sobretot al segle XX, tot això, i aquí ja no he entrat, patirà una mena de reinterpretació, que alguns autors trenquen totalment, però en d'altres doncs, hi haurà una mena d'aquest paisatgisme, dotar-lo d'una mena de marcats per la influència de l'art occidental, inclús de les noves formes de l'oli, de nous suports, etc. Hi ha una renovació, a banda dels que trencaran totalment, tant el paisatgisme com hi havia una poesia també. Però això seria una altra història, però sí, és un... Aquí he dibuixat una mena de nucli en un moment històric que podríem dir entre el segle VII i segle XV-XVI seria el moment en què això té el seu esplendor i després segueix, però canviant-se molt. Alguna pregunta més? No? Has parlat de combinatòria de peces. La setmana que ve potser parlarem també de combinatòria d'algunes peces gastronòmiques. No sé si podràs fer alguna relació. Cinc sabors. Cinc sabors d'ingredients, no? La setmana que ve parlarem de gastronomia. Us esperem. Convideu els amics, els familiars. I moltes gràcies per venir. Moltes gràcies, Manel.